Millorar l'orientació a les víctimes de violència de gènere, l'Ajuntament de Palma ha elaborat una guia de tots els recursos que existeixen a la ciutat. Va adreçada tant als professionals de l'administració i de les associacions com a les pròpies víctimes. La guia vol ser una eina fonamental per sumar esforços a l'hora de combatre les situacions de desigualtat i injustícia. Com si d'un mapa de metres tractats s'ordenen els recursos per línies d'actuació com són les emergències, l'atenció psicològica, l'assistència jurídica, l'acollida, la inserció laboral i les prestacions econòmiques. Les diferents fitxes també es poden consultar a través d'internet en el lloc web pactapalma.com. No se tracta de crear recursos nous, sinó veure aquells recursos que tenim, siguin d'aquesta institució, siguin d'altres, o siguin d'associacions, etc., crear un circuit clar d'atenció i, per tant, quan això ho fem, nosaltres fem una feina de mapa de processos en aquest sentit i quan veiem quelcom buit sí que hi ha la necessitat de crear un recurs, si no, l'únic que hem de fer és estar treballant en xarxa.